sempre. Probablement alguns representants, que jo no crec que siga el sentir de tot el col·lectiu al que representen, puguen haver trobat en algun moment falta d'atenció de les seues preferències, de les seues prioritats. Però no significa que això estigui desatès. És a dir, la Vall de Llíria està molt cuidada per l'Ajuntament, però molt és molt, més que ninguna altra urbanització. Per tant, nosaltres hem de buscar equilibris, els recursos que destinem a totes les urbanitzacions que siguin més o menys justos, no? Que siguin més o menys proporcionals. Podrà criticar que no ha sigut una prioritat atendre-los. Evidentment, també poden haver altres expectatives molt legítimes i molt respectables, però no com per a poder dir que no hi ha una atenció i no hi ha una decisió clara d'estar buscant corregir els desequilibris que tenen determinats sectors de població. Per tant, des del respecte, però discrepant de lo que poguera ser una contundència d'una frase